La veritat és que sí, eh, sempre ens agrada visitar els nostres pobles i des que el nou govern de la Diputació vam entrar en el mes de, de juliol, farà ja un any pròximament, vam decidir que una de les coses que teníem clares és que volíem xafar el terreny, volíem conèixer les necessitats dels nostres pobles, de les nostres comarques, del nostre país, eh, xafant el territori. Per què? Perquè estem encantadíssims de rebre als alcaldes i a les alcaldes i regidors i regidores allà en els despatxos, però si ells venen i t'ho expliquen, no és el mateix que vindre al poble i veure els problemes que cada una de les localitats té en directe. Nosaltres entenem que és la millor manera, tant de veure que els diners que han decidit de la Diputació i que al final ha sigut el poble el que ha decidit que tenia que millorar, que eren aquelles obres que eren prioritàries i invertir-les com les han invertit. Si ho veus sobre el terreny, te fas una idea molt, molt millor i molt més aproximada de, qual, de quina és la realitat i també, sobretot, per a valorar les necessitats futures. I que és cert que els ciutadans i ciutadanes siguen del poble que siguen, no tenen la culpa de que en un moment governa un partit polític o un altre i no nosaltres considerem que canviar aquesta cultura que tradicionalment existia en la Diputació, si instaurem que el repartiment sigui objectiu, que sigui en criteris de necessitat, en criteris objectius i que arribi a tot el món, independentment de que en aquest moment governa un partit o un altre, si instaurarà aquesta cultura i aquesta manera de fer política i entenem que serà difícil que les coses tornen a ser com eren abans. Decidir que fèiem en aquest remanent, aquest remanent que es trobarem per la inoperància del Partit Popular, perquè no havia gestionat com calia, no perquè havien estat estalviadors, sinó perquè no havien fet res des de fer hi ha molt de temps. Bé, sempre és un plaer rebre la visita de representants d'institucions valencianes, supramunicipals, i com no, la visita de la vicepresidenta és una visita que estàvem esperant perquè la corporació municipal, el govern i la corporació municipal, tant govern com oposició, volem transmitir-li les necessitats que té la nostra ciutat i demanar-li ajuda a la Diputació de València, una Diputació que la veritat és que estem molt satisfets amb el canvi no només de polítics, sinó també amb el canvi de polítiques que n'hi ha hagut al sí de la Diputació. Trobem que és una Diputació més propera als ajuntaments, molt més transparent i que distribueix els recursos que té amb uns criteris més racionals i amb uns criteris, jo crec, de més justícia que abans. Jo crec que canviar aquestes relacions entre administracions de clientelisme per unes relacions, insistís, de distribuir els recursos amb uns criteris equitatius equitatius i de justícia, òbviament, amb unes prioritats i amb un programa polític, però sempre d'una manera més justa. La veritat és que s'agraeix des dels ajuntaments, sobretot aquells que estaven penalitzats perquè no érem del mateix color que la Diputació d'abans i, per tant, jo crec que això és una gran notícia i fruit d'això és el pla d'inversions financerament sostenibles. L'Ajuntament d'Oliva van decidir el govern va decidir distribuir-ho en tres projectes l'adquisició d'una màquina retroexcavadora que feia molta falta a la brigada d'obres i serveis, una millora d'un carrer i dos places com eix de barri molt important en el carrer Comte d'Oliva, en un barri perifèric en el barri de, de Sant Francesc que tradicionalment doncs, no havia tingut grans inversions, no és que estigui abandonat però no havia tingut grans inversions i pensem que pot ser un pol d'atracció i un eix comercial important i també una millora de l'entorn de l'escola del Caragol, en el centre històric, en el casc antic, també eh, amb aquest compromís que té tota la corporació municipal i també el govern de invertir en el nostre centre històric i en el nostre casc antic. Per tant, això és el que anem a fer avui, transmetre a la vicepresidenta les nostres necessitats, els projectes que té en marxa la Diputació i que tenen a veure amb el nostre municipi i també bueno, escoltar també quines són les previsions de futur de la Diputació en quant a subvencions, ajudes i programes.